Hi ha un altre punt que volia parlar dels pressupostos participatius, però ho dic ara, també. Sí, sí, sí. Hem vist que només ha participat el 6%, l'any passat era el 7,9%, és poquet, pensem, bueno, tampoc no és ben bé que segurament que no es faci bé, però potser que és un bolet. Per tant, pensem que poder com a ajuntament ens hauríem de plantejar que la metodologia que fem servir poder començar a canviar perquè la gent s'acostumi més a participar, perquè clar, acaba sent un bolet i que poder costa que més la gent que participi. No sé, jo pensava, per exemple, tot el tema que va haver-hi del pou del glaç, de les direccions, de fer processos més participatius, que no només participessin els veïns del pou del glaç, sinó tota la ciutat, perquè al final acaba sent un problema de tota la ciutat. I que amb temes també d'urbanisme, que poder no hi pensem, no? Que també pot ser participatiu, i amb altres temes doncs, intentar que sempre es miri aquesta mirada més participativa, perquè al final poder és la manera que la gent s'acostumi més tots i que tots podem participar-hi, no? Perquè després s'acaben fent bolets i al final la gent, bueno, no? Amb els números, no? És molt poc, no? Un 6% és poc. És veritat, eh? Si tu dius amb dades així és un 6%, però si tu ho compares amb altres processos participatius que es fan en altres ciutats en temes de pressupostos participatius, és un èxit, és a dir, a moltes ciutats participa un 2%, en general són gent de les associacions de veïns, bueno, doncs sí, es tracta de fer això, d'anar intentant que la gent vagi veient que amb el seu vot pot anar incidint i pot anar decidint doncs, determinades actuacions, i això bueno, entenc jo que és com una manera de que la gent s'hi vagi implicant i vagi tinguent més interès, i a partir d'aquí esperem que vagi pujant aquesta participació. Sobre els temes d'urbanisme i sobre els temes de la circulació, que també són temes molt, molt, molt especialitzats, jo crec que això no es pot discutir per interessos personals, sinó que acaba sent que la discussió ha de ser eminentment tècnica, eh? I que la participació doncs està molt bé escoltar tothom i donar totes les explicacions, però que les solucions que s'han de plantejar, sobretot en una cosa tan especialitzada com som temes de mobilitat, on probablement els interessos dels veïns d'un barri doncs poder són contraposats als d'un altre, que és el cas que va passar doncs a Pou del Glaç, que hi ha tants interessos personals que llavors acaba sent un verdader embolic, eh? Però bueno, crec que es pot estudiar això. Jo penso que en temes molt especialitzats és difícil, i un 6% de participació en un procés participatiu com aquest, entenent que altres ciutats que ho han fet tenen un 1, un 1 i pic, un 2, quan passen d'un 2 a tenir un èxit, un 6%, jo crec que és una bona xifra. No satisfactòria, no que no hi haguem de continuar treballant, però que és una bona xifra.